El Palma Futsal es va proclamar ahir vespre campió de la MECAP a Maó després d'imposar-se per 1-0 a tot un Pozo Múrcia, subcampió de la darrera lliga. Era la primera gran prova per als d'Antonio Vadillo i la varen superar amb molt bona nota. Els mallorquins venien a vèncer el Santa Coloma en la semifinal. El capità Carlos Barrón va ser l'encarregat de recollir el trofeu. I pel que fa al partit, els dos equips varen tenir moltes ocasions, però els porters es varen lluir aturant tot tipus de xuts. L'únic gol arribaria al minut 10 de la segona part. Una gran jugada coral del Palma acaba en la pilota als peus de Lolo, que no perdona. Més tard, als darrers minuts, els murcians, ja en porter i jugador, varen poder empatar el duel, però Fernando no va estar encertat i el Palma va proclamar campió del torneig. Hemos arrancado la verdad que bastante bien, ¿no? Pero sí que es cierto que hoy, después de la carga de ayer, de un partido, ayer fue nuestro primer partido por temporada, hoy el segundo, hoy lo hemos notado, ¿no? Se cargan las piernas, estamos en un momento que queríamos, estamos bastante bien, sobre todo con la incorporación de los nuevos, asimilando un poquito los conceptos que queremos como equipo, y la verdad que si esto le sumamos, que encima contamos los partidos con victorias, pues mucho mejor.